L'entrevista del dia. Bé, ara és l'hora de llibres i literatura. Un llibre que va veure la llum a l'agost de l'any passat, és a dir, poc més de mig any, títol El Castillo de los Pobres i el seu actor Eduardo Millán. Eduard Millán Prades, que resulta que ve acompanyat de la seva parella Emma, que també està per aquí, que s'hi vol intervenir també. Hola. I de la seva editora, que és Tu voz en mi pluma, d'Eva Ramírez. Hola, bona nit als tres. Aviam, Eduard, el focus està en tu, El focus està en tu. Aviam, per posar-nos en situació, necessito que em comentis dues coses. Si no vaig errat, és el teu primer llibre. Correcte. Vale. Per què la idea de fer, o el pensament de fer el llibre? Primer de tot, bona nit. A mi sempre m'ha agradat escriure. És una afició que tinc, des de que tinc memòria, pràcticament. El que passa que mai havia sigut constant, no? Escrivia a èpoques, mai vaig acabar res, no? I, de fet, el Castillo de los Pobres tampoc va néixer com la idea de convertir-se en un llibre. El vaig començar a escriure a Florència, que estava amb l'Emma de visita familiar, que tinc una tieta allà, i senzillament vaig començar a escriure unes frases i a mesura que va anar evolucionant, doncs la meva ment va agafar forma i va acabar sent el que és avui en dia, el meu primer llibre. Però en aquell moment va néixer senzillament com una sèrie de frases espontànies que podrien haver sigut un relat curt. Això vol dir que tot ja ve de que tu sempre t'havia agradat escriure, ja des de ben petit, no? Sí. Anant apuntant coses, i anant a llibretetes, i anant notetes... Sí, a mi en general m'ha agradat sempre explicar històries. De petit volia ser director de cine, després més tard volia ser dibuixant de còmics, i mira, doncs al final he acabat escrivint. Molt bé. La segona cosa és que ens diguis... Jo me l'he llegit els primers fulls. Mira, tinc aquí a la part on he acabat, Però explica'ns a tothom que ens està sentint de què va el llibre. Jo interpreto, o crec que podríem dir, no sé si és molt agosarat dir-ho, que és com una autobiografia teva? No és ben bé una autobiografia, perquè si digués això estaria mentint. O sigui, tot el que apareix en aquest llibre no m'ha passat a mi. De fet, les situacions concretes que es narren, la majoria no m'han passat. Això sí, hi ha molta inspiració personal, que és innegable, i qualsevol persona que em conegui de prop ho sabrà identificar. Però en un sentit estricte de la paraula no és una autobiografia, encara que, evidentment, hi ha molt de mi en aquest llibre. Entrant en el terreny personal, vas néixer a Osuna, Sevilla, i t'has criat a Calella, a Barcelona. Molt bé. A quina edat va ser això? Jo, vaig néixer allà, però al cap de res estava a Calella, perquè la meva família ja vivia allà. La meva mare és d'un poble de la província de Sevilla, que es diu el Rubio, i em va anar a tenir allà perquè el meu pare estava treballant aquí i suposo que per estar acompanyada li anava millor allà, i em va tenir a Osuna perquè és l'hospital que està més a prop. Que està més a prop. Sí. Aquest canvi o trasllat de lloc va influir a l'hora de prendre la decisió d'escriure? No, és que clar, tampoc és un canvi del que jo fos conscient, perquè era un nadó. Sí que... El fet de que tinguis una família allà i després vinguis aquí... No. Jo crec que no. Jo crec que ha sigut més potser la influència dels meus pares, no? Als meus pares, als dos, els agrada molt llegir, el cine... Jo crec que ha sigut més aquest fet que no pas res més. I ara explica'ns, ja que dius que no és una autobiografia, sinó que són coses que han passat, sobre què va? A quines conclusions arriba el lector quan acaba de fer el llibre? Quan ha acabat el llibre? Ja sé que va de llegir, però més o menys. Sobre què va? Sobre què es pot trobar quan agafi el llibre i el comenci a llegir? Puc dir de què va? Les conclusions del lector ja no, perquè les conclusions són molt personals i cadascú traurà les seves, i de fet prefereixo no condicionar ningú. Mira, el llibre jo crec que generalitzant molt podria ser un llibre que estigués protagonitzat per qualsevol persona del món, pràcticament, no? Perquè es tracta sobre una persona que no es sent a gust amb la seva pròpia rutina, amb el seu dia a dia. És una persona que treballa, que compleix amb totes les convencions socials, no?, que ens inculquen, però encara així hi ha alguna que fa que no es senti a gust. I en un moment donat decideix
canviar, diguéssim, el sentit de la seva vida, però sempre des de la quotidianitat, no? No passa res que diguéssim extraordinari, i jo crec que en aquest sentit el llibre sí que convida, no?, a que les persones, pues, que no ens sentim a lo millor a gust amb la nostra vida, sí que ens atrevim a fer un pas significatiu, senzillament per ser feliços i sentir-nos a gust amb el nostre dia a dia. Escolta'm, si em pots, Liam, sisplau, enfoca'm aquí, que és el llibre, El Castillo de los Pobres, d'Eduard Millán. Vale? És una novel·la, important tenir en compte que és És novel·la. important. La meva pregunta, És important. després quan Sí. no d'allò, anava per aquí, Sí. no? És novel·la. Sí. Vale. D'acord. Molt important, això, Molt important. Vale, doncs perfecte. Una cosa que... Creus que tothom en algun moment de la nostra vida hem tingut la necessitat, passa que uns ho poden fer i els altres no? D'explicar les seves vivències i experiències i mostrar-se al món tal com som? No. Jo crec que és molt difícil, això. I ja no em refereixo a l'oportunitat d'escriure un llibre, que jo, mira, per sort vaig conèixer l'Eva i he tingut la sort de poder-lo publicar, però crec que també requereix d'una capacitat emocional fer això, que no tothom... No és que no la tingui, perquè jo crec que sí que la podem tenir tots, però que no tothom ha pogut desbloquejar, per dir-ho així. No? Jo tinc exemples propers, no?, de persones que jo crec que els agradaria poder expressar certes coses i no poden fer-ho. Però no perquè no puguin agafar un full i escriure. Si ho poguessin fer, creus que seria bo fer-ho? Jo crec que sí. Si ho poguessin fer, Sí. Dir tot el que tu has pensat, tot el que tu penses, les experiències que has viscut, com les has viscut, a quines conclusions has arribat quan les has viscut, tot això, jo crec que la gent, si ho pogués fer-ho, que és això que tu dius, suposo que seria molt bo poder-ho fer, no? Jo crec que és molt alliberador, perquè... És una descàrrega que treus del millor coses que les tens amagades, que no les pots dir per les circumstàncies que siguin, i el poder-les treure, això seria fantàstic. Sí, i que a vegades no depèn només de la persona, sinó també de l'entorn, no? Perquè a vegades potser tens un entorn que ho impossibilita d'alguna manera, o que és el que provoca que tu no t'atreveixis a dir certes coses. De fet, jo crec que... Clar, ara m'he vingut un exemple d'una persona molt propera que jo crec que degut a la seva educació, no? Bueno, un home nascut als 60, no?, amb la clàssica educació masculina del moment, pues, té problemes per expressar-se emocionalment. I jo crec que l'ajudaria, no perquè ningú... Senzillament per compartir el pes. O sigui, jo crec que al final compartir el pes de les coses t'alleugera bastant. Molt. Sí. Sí que és veritat, sí. No perquè t'hagin de donar una solució, però crec que, mira... És a dir, necessites algú que ho vegi o ho escolti. Crec que algú pot que ajudar. t'escolti, no? Crec que pot ajudar. És important, això. Jo crec que sí. A veure, no puc parlar per tothom, Encara que l'altra persona que ho escolti o el lector que ho està escoltant no et diguin res, però el fet teu de descarregar-ho et sents alliberador, A veure, Estàs alliberat, vamos. En el meu cas concret, tampoc vaig escriure el llibre amb aquesta idea, perquè ja et dic, al final Sí. és una novel·la ficcionada. Jo també considero que les coses importants que es diuen en aquest llibre jo ja les he dit abans, no?, les que estan directament relacionades amb mi. Senzillament, mira, aquest llibre per mi és més un exercici d'estil, de trobar el meu estil com a escriptor, que només una altra cosa, no? Encara que la gent... La meva pregunta anava per això, no? Per veure si era autobiogràfic o era una novel·la o era un altre tipus de relat, no? Què era exactament? A veure, és una novel·la de ficció, Sí. però sí que hi ha molt de la meva vida De tu. aquí. Sí, hi ha molts punts en comú entre el protagonista i la meva persona. Això Jo també et puc volia negar. preguntar una altra cosa. Si dins de 30 anys volguessis escriure les teves memòries, sortirien coses d'aquest llibre? Què creus? Sortirien coses d'aquest llibre i sortirien moltes coses que no hi ha en aquest llibre. Vale. Jo La meva pregunta és, t'agradaria fer les teves memòries? No. Que moltíssima gent les fa, no? Dic, doncs a lo millor. No m'agrada, no. A veure, Bueno, de moment no ho has pensat, clar. No, bueno, amb el temps qui sap, però ara mateix no. El que passa que també Molt bé, molt bé. hem de ser conscients de que moltes memòries que es fan o que es publiquen, segurament que no hi ha el 100% de veritat, Aquí està el problema, Perquè si tu diguessis, si poguéssim saber que tot allò que expliques és veritat, cuidado, Sí. O coses que s'han Realment. amagat, cuidado, La gent que em coneix Jo tinc una i s'ha pregunta. llegit... Ai, perdó.
No, sí, No, espera, un perdó. moment, sí, digue. No, que la gent que em coneix i s'ha llegit el llibre, bueno, la que em coneix, que em coneix una mica, es pensa que tot el que apareix en aquest llibre m'ha passat a mi, realment. És la idea que jo tenia al principi, tu veus que t'ho he dit? O sigui, i per molt que jo els hi digui, no és un llibre en el que relati la meva vida literalment, no em creuen. I a vegades els dic, si hagués escrit la meva vida, potser seria més heavy el llibre. És algo... Sí, que això és, Eva? una de les característiques que el fan... Bueno, que mostren el seu talent com a escriptor. Que és el que a mi més em va Et va impactar agradar. quan vaig llegir el manuscrit. Està bé. Sí, Patricia, tu tenies alguna pregunta, em sembla, no? Sí, yo tenía una pregunta enhorabuena, valiente, Eduard. Merci. Enhorabuena por ese libro, de verdad. Cuando escribes, ahora sobre todo para este libro, ¿con qué te conectas para poder sacar el título, para poder escribir toda esa novela? ¿Con qué te conectas? Aparte de que hay partes tuyas ahí, evidentemente, pero ¿con qué te conectas? Pues, mira, jo he de dir que per mi l'escriptura és en part un refugi i crec que és algo que he descobert fa poc. Perquè normalment, quan tinc més ganes d'escriure, és quan estic en un moment emocional més baix, per dir-ho així, i va ser el cas del Castillo de los Pobres, també. Quan el vaig escriure, pues, havia patit un succés així personal una mica fort, bueno, que a mi em va afectar, i va sortir molt fluid. També és cert que el primer capítol pues, va bastant d'acord amb el que era el meu estat emocional en aquell moment. Jo crec que el llibre transita per una sèrie d'estats d'ànims i el primer capítol és bastant heavy en aquest sentit. Bueno, i la primera meitat del llibre, potser. De fet, hi ha gent que m'ha dit que l'ha tingut que deixar a la meitat, i això a mi m'agrada perquè crec que parla de la força expressiva del llibre, que al final és el que jo vull quan escric, no? Transmetre. I a mi em connecta, bueno, sobretot és això, em connecta potser amb estats d'ànims més baix. I el títol del llibre està inspirat en un lloc que existeix realment, perquè en el llibre es reflexa el que seria part de la meva experiència professional com a integrador social, que és el meu ofici, i jo vaig treballar en un castell que està al Vallès, i és un castell que albergava un centre d'acollida. I em feia gràcia, per dir-ho així, no? que el que fa temps representava un símbol de poder, no? Avui en dia s'hagués convertit en un lloc per acollir a persones que no tenien El res. títol està genial, doncs. Sí. El títol Suposo que està primer molt bé. és la història o és la novel·la i després ve el títol del llibre? És així, més o menys, és el Jo crec procés? que va sorgir més o menys a la meitat. A la meitat, sí, no, perquè suposo. el Castillo de los Pobres apareix en el llibre. Ja. De fet, en el llibre s'explica per què es diu així. Sí. De la novel·la sabies com començar i com acabar? O és un procés que va sobre la marxa? Jo crec que concretament en aquest llibre el procés és molt atípic perquè va ser molt espontani, ja us dic. Es va començar, diguéssim, a escriure abans de saber que seria un llibre, i sí que va haver un moment que vaig tenir molt clar en la meva ment l'estructura, no? Que són 6 capítols, el que passaria a cada un d'ells, i senzillament vaig agafar un Word on vaig escriure idees que volia que apareguessin allà, i amb això ja vaig tirar, que suposo que no és lo normal. De fet, ara estic escrivint una altra novel·la i ho tinc tot molt més estructurat, no? Però en aquest cas ho tenia tot tan clar que... Escrius en català o en castellà quan surt la inspiració? No, jo escric en castellà, però perquè no em sé expressar igual de bé en català. I és algo que tinc pendent i que vull treballar, i de fet em fa llàstima que sigui en català no em pugui expressar de la mateixa manera, però ho faré, ho aconseguiré. El que passa que, en aquest moment, m'expressava millor en castellà i al final vaig anteposar això. Si tinguessis que dir ara aquí davant de tothom el per què recomanaries la lectura de la novel·la, què els hi diries? Precisament pel que ja he comentat, perquè crec que és una novel·la que pot estar protagonitzada per qualsevol persona. És cert que en el cas concret del llibre es tracta d'un adolescent que transita cap a la vida adulta, en el context del Maresme, però crec que moltes persones poden empatitzar amb la situació de no sentir-se segurs amb la seva vida per molt que compleixin amb tot el que se suposa que
que haurien de complir, no?, amb tot el que els han inculcat, no? Hi ha molta gent que té una feina estable, no?, que econòmicament viu bé, no?, que té la seva família i encara així no deu saber per què, però no se sent a gust. Jo crec que el llibre en aquest cas és inspirador, no? Té molta crítica social també el llibre, no?, relacionada amb temes d'actualitat, no?, el tema de menors migrants, no?, que arriben aquí sols, l'ocupació, tot això, crec que són temes que avui en dia interessen. Són temes d'una rabiosa actualitat, Sí, i se'n parla bastant en el llibre, no? Escolta'm, ara que ja has començat, em sembla que m'ho has respost abans, però ja la tenia aquí prevista, aquesta pregunta. Ara que ja has començat, algun altre llibre tens en ment? Sí. O... que ja em sembla que ja m'ho has dit, I has fet... I ja el tens pensat com és al final i tot... Ah, ja el tens pensat i tot? Sí. I el tens a mig escriure? O ja el tens fet? Més que a mig està als inicis, perquè és bastant més llarg que aquest, no? Aquest es podria dir que és un llibre curt, i, costa també trobar temps per escriure. Va amb la mateixa línia que aquest? Sí, és un llibre de temàtica social, sí. Està bé. Sí. Es podria dir que sí. Temes socials, molt bé, perfecte. No sé si Patricia, tens alguna altra pregunta? Sí, yo tengo otra pregunta, por supuesto. Que yo le animo a que escriba en algún momento, o sea, que nos podamos todos desnudar. ¿Sabes? Que al final, si todos nos desnudásemos, que estaba escuchando, y hablásemos un poco de cosas que transitamos por dentro, nos iría mucho mejor. Entonces, que no nos cortemos, que, jolín, que escritores como tú, que os lo podáis permitir, ¿sabes? En un momento determinado, que me parece súper bonito, transgresor, y al final hace falta pioneros que en su escritura también, pues, oye, abran también muchas puertas, ¿no? No sé, jo lo lanzo así... Sí, no, a veure, encara que he dit que el llibre no és autobiogràfic, també he dit que hi ha molt de mi, de fet, jo me'n recordo, jo he plorat també escrivint aquest llibre sobre el primer capítol, al final, no?, perquè... I sí que t'exposes, no?, perquè per molt que tu tinguis clar que no és la teva vida, saps que la gent ho interpretarà així, i tu t'estàs exposant, i hi ha molt de mi en aquest llibre també, no? O sigui que sí que realment m'he obert, no?, en aquest sentit, i per exemple jo m'identifico bastant amb el protagonista, la personalitat és idèntica a la meva, no?, té els seus punts irònics, la seva visió així una mica cínica del món, i sí, encara que no sigui autobiogràfic, jo crec que tothom deixa alguna de si quan escriu un llibre, per molta ficció que sigui, no?, encara que estigui escrivint sobre viatges a Júpiter. Jo crec que allà sempre hi ha alguna de l'autor, de la seva forma de veure el món, de la seva personalitat. Jo crec que si t'hi fixes alguna ho trobaràs. Jo volia afegir també, si puc, I tant. que o sigui, que el de despullar-se, em sembla que és un procés de despullar-se i també de conèixer-se, perquè no crec que sigui només en el contingut, en el que hi ha el valor d'aquesta novel·la, sinó en la forma, en com el coneixem com a escriptor. O sigui, que crec que és molt maco llegir una cosa escrita per ell, per la forma en la que s'expressa com a escriptor i en la que el coneixem i el trobem en el seu estil. Mira, m'ho has agafat perquè la pregunta que jo anava a fer-te és volen afegir la Emma i la Eva alguna cosa abans d'acabar? Abans d'una sorpresa que tenim per l'Eduard, Ara tenim una sorpresa. Vols afegir alguna cosa, Eva? Sí, i tant. A veure, digue'm. Jo vull afegir que en el meu camí, la meva trajectòria com a editora, habitualment acompanyo i publico autors de no ficció. És el percentatge més alt de llibres que publico. I hi ha una diferència important entre el que és un autor i el que és un escriptor. Autors podem ser tots. Escriptors, no. Els escriptors són els que neixen amb el talent, amb el do de l'escriptura, que evidentment després hi ha una tècnica que es perfecciona, que s'estudia, que s'aprèn, no? Però hi ha un talent innat en l'escriptura. Podríem dir que l'Eduard és un d'ells? Evidentment. Sí, però no ho dic amb total... He afegit la coletilla, però és que sabia que anaves per aquí. No, és que és així. És que jo quan vaig llegir el manuscrit vaig dir, uau, quin talent que té aquest noi. És un novel·lista del que se'n parlarà d'aquí un temps. Ho tinc claríssim. El que passa que els inicis són
no? Sempre costa una mica, no?, fer aquest recorregut, però té un talent per la literatura. O sigui, ho fa molt bé. Jo estic a un 20% del llibre, que me l'he llegit, però coincideixo amb tu que al principi és fort, em considero fort. Després ja no sé què més ve, però bueno, sí. Però alhora està escrit d'una manera sí. sembla molt fàcil, i escriure d'una manera que sembla tan fàcil és molt complicat. Sí. Jo no vull fer spoilers, no?, com es diu ara, però si algú se llegeix i en algun moment pensa ui, això és massa dur per mi, l'animo, si li ve de gust, a que continuï, perquè jo crec que al final el llibre és molt esperançador, no? I que sí que hi ha un descenso a los infiernos a la meitat del llibre, però a partir d'aquí la cosa remunta, no? Que no es pensin que va de mal en peor, no? Que és drama. He de començar la segunda part en por lo general conciliaba el sueño con facilidad, como si me hubieran disparado un dardo tranquilizante. Aquí és on tinc que començar. No, està bé. A més, també se li nota molt que és molt llegit, que ha llegit moltíssim al llarg de la seva vida. N'hi ha muchos guiños a autors, a llibres, a clàssics, vull dir, es nota molt abans del joc aquí que tenim que fer. Quina feina més maca per això, la teva també. Perquè aquesta sorpresa és un joc, Felicitar-te a tu i a tu, Eva, per haver posat a l'editorial el llibre aquest, que és fantàstic. Home, jo estic encantada. Està encantada, molt bé. Molt bé. Esteu preparats ja per la sorpresa, però abans de la sorpresa, sisplau, la careta, sisplau, a veure, aviam. El tercer grau a l'entrevista del dia. Bé, t'ho explicaré el més resumidament possible. Són 5 preguntes. Aquestes 5 preguntes no tenen res a veure amb la teva professió, no tenen res a veure amb el que has fet, amb el llibre, etc. Potser algunes sí, però poc. Són de resposta ràpida, però que si les vols complimentar, aquestes respostes les pots complimentar. Pots dir, mira, opino això, no és a base de sí, no, o el que sigui, no. Sí, no, però per què, no? Si ho vols, si no, no passa res. Són preguntes de tot tipus, socials, de personalitat, hi ha alguna pregunta friqui, també t'ho dic, hi ha alguna pregunta friqui. Aquestes són les bones, Aquestes són les bones, pregunta friqui. Preguntes de personalitat, preguntes d'intuïció, I aleshores, bé, aquí tenim un jutge implacable, que és el nostre tècnic, que és el Liam, que és el que et jutjarà si li agrada o no li agrada el que tu has contestat. D'acord. I llavors, si surt sí, és un aplaudiment, si és que no, surt aquella musiqueta del... Exactament. Total, que aquí tothom, més o menys, en general, han passat quasi tothom per aquí, I et diré que... jo no és que vulgui posar-te pressió, però que les hagin fet totes i li hagi dit totes, esteu a 12 sobre 350. Vale. O sigui, no es tracta de resposta correcta, sinó de que li agradin. No, exacte. És de si li agrada a ell o no. I ell no té que explicar el per què li agrada o no. Vale. Que aquí està... Ara així amb un vistazo he d'intuir, no?, que li pot agradar o no. Exacte. Vale. O no sé si el vols invitar després a alguna cosa, o una cosa, perquè... Depèn dels aplausos que surtin. Depèn dels aplausos, exacte. Estàs preparat? Estàs preparat, Eduard? Vinga, primera pregunta. Quina seria la primera pregunta que li faries a una vident? A una vident? Uau. Ostres. I he de contestar ràpid, Bueno, a veure, tampoc no... Quan em moriré? Sí, perquè saber si he de deixar la feina ja. Sí, home, perquè encara em dirà moriràs demà i m'aniré a treballar jo demà. No vull morir a la feina, seria molt trist. Sí. Bé, aquí està. Aviam, Liam? Li ha agradat el Liam. Sí, ja es veu. Quan el Liam riu és que li agrada. Li encanta. Molt bé. Ja saps que per aprovar has de fer 3. Vinga, anem bé. Una. Segona. Un somni per realitzar. Un somni per realitzar. Lo de la vident estaria bé, Trobar-me aquesta vident. Sí. I de pas, el somni per realitzar és trobar-te la vident. Trobar-me la vident i que em digui que tampoc em queda gaire de vida.
Els somnis m'està dient. Aviam a veure... Va, o sigui, la cosa és deixar la feina, o sigui, no currar. O sigui, Exacte, l'important és deixar la feina. Sí. Aviam, Liam. Oh, ja, no m'ho he currat gaire. No, Aquesta em sembla que no t'has currat gaire. A veure, tercera pregunta. Quin és l'ofici de tots aquells que ho tenen tota la vida? Que ho tenen tota la vida? A veure, m'ha vingut una resposta molt infantil al cap, que no la diré perquè... Tu la tires i a veure què passa. No. No sé, si això vol dir n'hi ha que no... algun que ho tingui tota la vida. Home, quin és l'ofici de tots aquells que ho tenen tota la vida? Els funcionaris, no? No. Funcionari sona molt avorrit, No? A veure, si et dius funcionaris, el Liam et surt directe amb un moc, Això, però no, vamos, però directo, tu. Calarons, directo. feina per tota la vida, però, ostres, també com tu passis a la feina... No sé, mira, jo et diria... La meva feina, et diré. La meva feina, que si voleu després us explico quin és, perquè és com viure a Callejeros. No sé si us en recordeu del programa de Callejeros, de 4. Sí. Sí? Bueno, pues us diré, és aquesta. Sí, més o menys recordo alguna cosa, Que clar, si no dic quina feina és, el Liam amb... Sí. Treballo en una narcosala, ve la gent a punxar-se. Sí, veig gent drogada tot el dia. Veus a gent drogada tot el dia? Drogadíssima tot el dia. Sí. Collons, Sí. està bé, no? Sí. És públic, és un servei públic, és legal. Hi ha emocions fortes aquí, no? Home, i tant, sí. Ja. I tant. Temes por tu vida, vull dir, està bé. Sexo, drogues i alcohol, tu. Ahí està. Bueno, sexo no, Que No. fora de la feina, sexo no n'hi ha. No. Aviam a veure què diu el Liam. Bé, aviam-la. Vinga, una. Aquesta és de les que... Bueno, no és friqui, però, bueno, quasi. Quina desavantatge acceptaries a canvi de poder volar? Desavantatge? Acceptaries a canvi de poder volar? De poder volar. Desavantatge, doncs mira, seria que tothom... Desavantatge el que jo vulgui, no? Sí. Que tothom em volgués matar. Sí, perquè com podria volar no em podrien fotre res i els podria vacilar. Sí. No sé. Aviam. Volar, no? Volar, no? sí. Doncs li puc dir el que vulgui a qui sigui, no? Puc cagar en... Vale, molt bé. Aviam, a veure què diu el Liam. Vamos. Molt bé. Mira, ja s'ha aprovat. Grande, Liam. 3-1, ja s'ha aprovat. A veure, i l'altre és, quin tic és el que t'irrita de la gent? El tic de les persones. Quin és el tic que més t'irrita? És que a mi en general em semblen més divertits que irritants, els tics, perquè, bueno, per això. M'agrada la gent que parpadeix amb molta força i que m'irriti. Potser seria alguna amb la boca, no? Algun soroll, no? Sí, exacte. Sí, gent que potser té necessitat de fer això cada 2x3, no? Això, sí. Irritant, potser això. Sí, alguna cosa d'aquestes. Bueno, alguna cosa vamos a la boca així d'aquesta. A veure, aviam, Liam, digue-ho. Mira, també. Això és bo. Un 8, Un 8. Sí, no? Un 8, un notable alt. Greu, no. Notable alt. Escolta'm, Eduard, ha sigut un plaer aquí tenir-te aquí. Igualment, gràcies. Molts èxits amb la novel·la. L'altre també serà novel·la, també, no? Sí, jo També, tu. Saps com amb a la molt novel·la, també. escriuré poesia, però no. Perfecte. I escolta'm, i si el vols presentar, doncs aquí, nosaltres estem aquí, Vull dir que cap problema. Eva, un plaer aquí també tenir-te aquí. Igualment, gràcies. Emma, molt bé. Es porta bé l'Eduard? Es porta bé? Es porta magníficament. Fantàsticament. Se li has de preguntar soles. Pobre. Molt bé, nosaltres, molta sort, que vagi tot molt bé. Merci. I nosaltres continuem.